El circuit d'Alcarràs, al Segrià, ha posat punt i final a la temporada del Campionat de Catalunya de kàrting amb la celebració d'un total de 10 carreres corresponents a les categories a la B Benjamí, cadet, júnior i sènior, a més de l'Open Rack. La jornada dominical va ser molt emocionant, ja que es decidien els campions en cadascuna de les categories. El títol de la categoria Benjamí va ser pel menut Adrián Benito, que ha fet una gran temporada. En alevins, el millor ha estat Iker Carceller, mentre que el títol de la categoria cadet ha correspost a Sergio Ruiz. Òscar Jiménez ha triomfat en júnior i Marc Fugardo en sènior. Després de les tandes d'entrenaments lliures i els cronometrats que es van celebrar dissabte, durant la matinal de diumenge van tenir lloc les carreres decisives en una jornada assolellada i que va plegar un bon nombre de públic al circuit. Es tractava d'un cap de setmana decisiu i això es va traduir en curses molt emocionants, constants avançaments i maniobres dels joves valors de l'automobilisme català en la recerca del millor resultat possible. Les primeres carreres van ser les corresponents a l'Open Rack, el certamen de promoció del RAC que es disputa juntament amb el Campionat de Catalunya i que van tenir el mateix protagonista, Eric Llamas, que es va imposar en totes dues curses. Bruno Cánovas i Joan Pérez, segon i tercer respectivament, van completar el podi en la primera carrera. Cánovas repetiria podi en la segona, darrere, això sí, de John Vikendi. En la categoria a la B, Iker Carceller va aconseguir el títol després d'imposar-se en les dues carreres de la jornada. En ambdues va ser segon Aleix Soriano, completant el podi Alejandro Meléndez en la primera i Juan Manuel Alcaraz en la segona. Un gran any per Iker Carceller. En la primera manga me han adelantado la salida, pero en la segunda vuelta le he adelantado al que me ha adelantado la salida, he empezado a tirar y me he conseguido escapar. Y en la segunda manga, en la salida me ha salido bien y me he puesto a tirar y también he ganado la carrera. Podi idèntic amb benjamins que corren junts amb els alevins. Després de les preceptives 12 voltes al traçat, la victòria va ser per Adrián Benito, que assegurava així el títol de campió de la categoria. Segon i tercer serien en totes dues curses Raúl Zunzarren i Luis Lubó. Ha sido un fin de semana muy duro y nos ha costado. Hemos cambiado motor y pues muchas cosas y no ha costado. La primera carrera salimos noveno y me puse cuarto y fue una carrera muy dura. La categoria cadet va ser, com sempre, una de les més disputades. Javier Lara es va imposar en totes dues carreras. Pues la primera carrera salía en pole y luego pues he salido bastante bien y bueno, pues se han empezado a pelear atrás y entonces yo he podido coger un par de metros y pues eso, irme, y luego al final he perdido un poco de ritmo, pero no ha sido suficiente como para que me llegaran a alcanzar. Bueno, pues la segunda ha sido un poco más ajetreada porque hemos salido bien también, pero hemos visto que el motor no corría nada. Entonces nos hemos dedicado a cerrar y al final hemos conseguido ganar, pero muy justo, la verdad, muy justo. En la primera va superar per 9 dècimes Alejandro Albanesi, segon, sent tercer Juan Montes. Montes pujaria al segon calaix del podi en la segona cursa. Tercer va ser Josep Maria Martí. I Sergio Ruiz va acabar quart en les dues carreres, aconseguint sumar els punts necessaris per adjudicar-se el campionat. En la segunda carrera, ya como sabía que había ganado, he intentado ir adelante, pero se han empezado a pelear por la segunda posición y me he quedado atrás y acabo cuarto otra vez. Òscar Jiménez va fer el doblet en les dues curses de la categoria júnior i es va endur el títol de campió de Catalunya. En la primera de les carreres va imposar-se amb un avantatge de prop de 10 segons respecte al segon classificat, Max Ribas, que repetiria segona posició amb un estret marge en la segona cursa. El podi el va completant en dos casos Samuel Bin. Doncs la temporada ha estat bastant al meu favor. Tots els pilots han tingut bastants errors i jo he sigut bastant constant. He fet
6 de les 10 victòries possibles i la veritat és que venia amb bastants punts d'avantatge per aquesta cursa. I el protagonista de la categoria sènior va ser Marc Fugardo, en unes curses amb molta emoció. En la primera va avantatjar Manel Gallofré amb més de 4 segons, amb Carles Sobirana creuant la meta en tercera posició. La segona seria decisiva per al campionat. Fugardo va tenir problemes en la segona cursa i va començar molt endarrerit. Després d'un incident de cursa que va obligar els participants a sortir agrupats, Fugardo va començar a remuntar posicions fins a creuar sota la bandera a quadres en primera posició. El segon lloc va ser per Marc Ribas amb Eric Alonso en tercera posició. Ha sigut una temporada bastant difícil, però he tingut la sort de no tindre cap problema mecànic amb cap cursa i estar sempre davant lluitant per les carreres. I al final he arribat aquí al Carràs amb la feina ja mig feta i he pogut guanyar. El Campionat de Catalunya de kàrting, bressol de les promeses de l'automobilisme català, tornarà la temporada vinent. What hurts?